Educació. Hola, amics de la teua ràdio. Benvinguts una setmana més a aquest espai d'educació. Continuem en el format de vídeo perquè avui ens acompanyen María José Carrillo, directora del CEIP Ricardo Leal de Monover, i Víctor Jover, director del CEIP Cervantes. Benvinguts. Hola, bon dia. Bon dia, gràcies. Esta setmana m'agradaria parlar amb vosaltres, tindrem ara una xicoteta conversa, perquè m'agradaria saber com haveu llevat, com s'ha gestionat des del punt de vista dels centres, de la direcció, estos 3 mesos de final de curs i parlarem un poquet també de què s'espera per a setembre. A veure, jo com a mare recorde que el dijous previ a l'estat de l'alarma ja li vaig comentar a la tutora de ma filla que el dilluns ja jo no volia llevar-la, que aniria divendres per a replegar llibres i això, però que jo tenia por i jo el dilluns ja no volia llevar-la. El diumenge previ ja se va instaurar l'estat d'alarma, per tant el dilluns ja no va haver classe. Vau tenir també situacions d'estes? Com vau llevar els dies previs a que se tallaren les classes? A veure, no sé. En el cas del nostre col·legi, nosaltres el divendres a les 2 acomiadàvem els alumnes per a que no tornaren, però la idea dels mestres tornar el dilluns tots al col·legi per a organitzar l'educació a distància. Els dies previs a aquest divendres va ser una cascada de coses que se van produir molt ràpides on la situació anava canviant per moments. I el desenllaç va ser aquest, no? Estat d'alarma, declarat el dissabte, i ja la setmana següent estaven els xiquets en casa, els mestres també, i havíem d'organitzar un nou sistema educatiu a distància en el que no ens havíem vist mai funcionant ni ens ho havíem plantejat. Aleshores, I sense temps. I sense temps. Aleshores, sense temps, sense recursos, sense formació, sense moltes coses. Com van gestionar aquest tema? Inicialment, cadascú com va poder i amb bona voluntat, no? Però nosaltres, ahí faltaven unes 2 setmanes per arribar a les vacances de Pasqua i aquest període el van desenvolupar quasi com va poder cada mestre. Però ja en el període de Pasqua nosaltres vam fer una enquesta a les famílies per a saber un poc com havia funcionat, quines impressions tenien, què notaven a faltar i a partir d'ahí vam organitzar una organització totalment distinta. Vam contemplar ja que hagueren videoconferències diàries en tots els grups d'alumnes, anaven a funcionar per una plataforma que era Jitsi Meet i això anava a facilitar un contacte directe. Ara entrem en això, Víctor. A veure, és que ja hem entrat, però volia saber també si en el Ricardo Leal va haver caos, por per part de les famílies que ja no volien llevar els xics abans de la declaració d'estat d'alarma. Va haver un pànic? A veure, va haver una incertidumbre perquè no sabien què anava a passar i eren moltes opinions, dient una cosa, escoltaves les notícies i eren molt, ja ho heu vist, no? Molt caòtic, va ser molt caòtic. Sí que és de veres que el pànic, la por, la incertidumbre, el no saber què anava a passar. I nosaltres som un col·le més xicotet i ho vam organitzar d'una altra manera. Ja sospitant totes aquestes qüestions, sí que el divendres vam fer un xicotet dossier per a donar treball per a 15 dies, perquè nosaltres pensàvem que això anava a ser 15 dies i quan després venien Pasqua van dir, bueno, 15 dies que queden per a Pasqua, enviem feina, després tenim la Pasqua i en torna de Setmana Santa tornem a començar i ja està. Nosaltres vam pegar el curre el dijous i el divendres de preparar material per a donar-li als xics. I els xics se'n van anar el divendres en un dossier de treball. Com fem en estiu, que donem un xicotet dossier de treball, de repàs i de tal. Ho vam fer d'aquesta manera. Però, clar, nosaltres pensàvem que tornàvem, però no hem tornat. I això ha llevat a tot el que ha dit Víctor després, que després anirem parlant, no? Però el nostre principi va ser això, molta incertidumbre i també és de veres que nosaltres pensàvem que tornàvem el dilluns els mestres. És més,
mos van deixar i mos van colar el dilluns i el dimarts al col·le per acabar de donar els llibres i els materials. Ai! Això no ho veu ningú. Ara ja passa. Després sí que ja mos van dir que no, que prohibit, mos van dir que tot, i ho van fer més o menys poquet d'aquesta manera, ¿vale? Perquè sí que mos van deixar ahí. Bueno, és que és un col·le més xicot, ho van plantejar d'una altra manera, sí. I ja dins de l'estat d'alarma del confinament, a veure, quines... Bueno, també hay que comentar que no sé si des de Conselleria vos van posar les coses claretes, és a dir, el dilluns no va ningú, aquestes són les medides que hi ha que tomar, aquestes són les plataformes que hi ha que usar, són per 15 dies, un estat d'alarma de 15 dies, no se sap que... O vosaltres també vivíeu en un caos de... A veure, què passa aquí? No, les instruccions des d'un primer moment no eren completament clares i això també va generar incertesa i malestar en molts claustres perquè en uns llocs feien una cosa, en altres altra, uns interpretaven que no s'havia d'anar, en altres llocs potser la direcció o la inspecció obligava a anar. Aleshores, ahir se van presentar moltes situacions diferents i, clar, tot això dificulta encara més la gestió de l'assumpte. Jo, per exemple, que estic immers en l'Associació de Directors del País Valencià, doncs, aquest tema va ocasionar moltes tensions internes en l'associació perquè hi havia molta gent que discrepava de la postura que havia pres l'associació, que era de col·laborar en la conselleria atenent a les circumstàncies excepcionals que estàvem vivint i que de la mateixa manera que altres funcionaris públics, sanitaris, forces de seguretat, igual que en el sector privat, caixeres, repartidors i moltes coses, veien que aquella situació era extrema, però no era un bloqueig total de la situació del país. Podíem anar a comprar, podíem anar a molts llocs, encara que no podíem fer moltíssimes coses. Aleshores, l'associació de directors, per exemple, va prendre una postura de col·laborar i entenien que potser els centres havien d'estar oberts i havien d'estar els equips directius, però havia molta gent que això no ho respaldava ni ho comprenia. I tot això va generar malestar. Després, a l'hora de tornar els mestres, també s'han viscut situacions diferents. Però, bueno, jo crec que al final ha hagut sentit comú, ha hagut sentit de la responsabilitat i, en general, tot el món ha arrimat el muscle per eixir airosos de la situació. Maria José. Això sí, jo tinc que afegir que realment les instruccions de conselleria no eren molt clares, ens deixaven un poquet a deixar cada equip directiu un poquet, no? En això sí que té raó, Víctor, en sentit comú hem fet, jo crec que el que millor hem sabut i el que ens ha dit el sentit comú, perquè realment les instruccions jo no les he vist molt clares. Al principi eren un poquet... sí, però no... ¿vale? O sea, que això és el que hem viscut des del nostre centre. Però bé, al final, en bona voluntat, hem eixit. Hem eixit. Ai. Bé, doncs ja estem en matèria, ja estem dins del confinament. Quines tècniques han usat els vostres mestres de cara als xiquets? Hem parlat ja de videoconferències. Sí. Bàsicament, nosaltres ens hem basat en aquestes videoconferències, però també hem utilitzat altres recursos TIC, com per exemple una aplicació que es diu LiveWorksheets, nosaltres l'hem utilitzada molt, permetia que els xics feren fitxes de distintes matèries i els mestres veien com ho havien realitzat i les podien corregir, s'autocorregien, encara que els mestres després tenien que supervisar-ho. I nosaltres també vam utilitzar moltíssim la pàgina web del col·le per a penjar allí tota la feina que havien de fer els xics setmanalment. Vam crear els mestres una ferramenta informàtica que es diu Padlet i això era com un aparador on tu mostraves als alumnes per assignatures totes les tasques setmanals i també es posaven allí les solucions. I molts mestres han utilitzat també molt el WhatsApp, ClassDojo, sistemes de comunicació a les famílies perquè el més important era mantenir-nos
pròxims, al seu costat, en comunicació, i molta gent que potser ha tingut certes reserves per a donar el seu mòbil, per si després això li complicava la vida perquè rebia missatges que no volia o qualsevol cosa. En aquell moment molta gent se va obrir totalment a les famílies i ho van donar tot. María José. Nosaltres hem sigut un poquet més legalistes, perquè ens hem cenyit al Plan Mulan, ¿vale? I en el Plan Mulan ens donaven una sèrie de característiques i unes plataformes que podien gastar i que no podien gastar des de Conselleria. ¿Vale? Dins del Plan Mulan hem gastat la web família, que sí que és de veres que va ser un treball de fer-li la contrasenya de web família a totes les famílies del centre, totes, des d'infantil fins a sisè. Hem gastat la pàgina del col·le, la de l'aules, la de mestre a casa, ¿vale? Dins del Plan Mulan. I després, per a tindre un contacte més directe, no hem gastat el WhatsApp perquè ens diuen que no, que el WhatsApp no, que tal i que qual, i hem fet el Class Dojo, que sí que ens permetien. I s'ha funcionat en aquestes tres plataformes, web família, el mestre a casa i el Class Dojo. I, per supost, el meu telèfon, clar, perquè hi ha famílies, Claro, hay famílies que per circumstàncies no tenien aquests mitjans tecnològics, ¿vale? No tenien internet o no tenien tal, i hi ha hagut famílies puntuals en què ha sigut per el meu telèfon. Sí, però bueno, que hem pogut fer així. Enllacem a la següent qüestió. Haveu notat que hi ha un número important de famílies que no tenen recursos TIC, que no poden tenir accés a internet o que no disposen de tauleta, d'ordinador. I vamos a ver que... Sí, en aquest sentit, nosaltres sí que hem tingut famílies que no tenen esos mitjos, ¿vale? Però també tenim que dir que hem estat en col·laboració amb serveis socials i serveis socials ahir ha fet una llavor molt bona, pues ajudant, proporcionant rutes, proporcionant una sèrie de coses, ¿vale? I ahí sí que hem tingut aquesta xicoteta ajuda. Però sí, encara tenim famílies que en el nostre col·le particularment tenen dificultats a l'hora dels mitjans informàtics. En altra situació, perdona Víctor que ara te dono pas, en altra situació diferent al confinament s'hauria donat altra sèrie de treball, un dossier, alguna cosa en paper, però és que no podíem veure-nos. Tenia que ser sí o sí una comunicació online. Sí. Hi ha hagut pobles on potser a través de la policia municipal o protecció civil o vés a saber què, han repartit feina en paper per les cases, però respecte al tema que estàvem parlant de recursos tecnològics de les famílies, el meu centre se va veure més beneficiat perquè teòricament estava en una situació pitjor, inferior a la del Ricardo Leal, per exemple. L'índex socioeconòmic del meu centre, que això ho mesura la Conselleria cada cert temps quan se fan les proves d'avaluació diagnòstica, és un índex 2. I Conselleria va determinar que els centres de nivell 1 i 2 anaven a rebre tauletes digitals per a pal·liar aquesta bretxa digital i esmenar la falta de recursos que tenien algunes famílies i alguns alumnes. Aleshores, el meu centre va rebre primerament 15 tauletes en connexió a internet, portaven una targeta, crec que eren 40 gigas al mes, és a dir, que tenien per a funcionar bé, i després encara van obtenir 3 tauletes més. Es van beneficiar també d'una cosa que apunta María José, que Serveis Socials va poder facilitar router a les famílies que no tenien router en sa casa per a tindre connexió wifi, perquè Monover se va veure beneficiat com un dels 7 punts de la Comunitat Valenciana que van participar en un projecte experimental per a facilitar el recurs de tindre connexió a internet en casa. I en tota la Comunitat Valenciana se van beneficiar 7 nuclis, que en alguns llocs eren pobles i altres just simplement un barri d'alguna ciutat. I entre una cosa i altra, i nosaltres a més vam tirar mà de tauletes que teníem en el col·le i també les vam prestar a l'alumnat en funció de les necessitats perquè volien que tot l'alumnat poguera seguir l'educació a distància. És a dir, que amb tot això, que va ser molt costós de gestionar,
però crec que en aquest treball i aquest esforç i en aquesta bona voluntat van poder facilitar moltes coses a moltes famílies. Segurament no a totes, però sí que van contribuir a que aquests obstacles tecnològics no foren una dificultat gran per al nostre alumnat. A veure, següent qüestió. Quina opinió personal teniu, si voleu contestar-la, o com a directors, o sigui, personal perquè ho heu viscut des de la posició de directors, de les mesures que ha pres el govern en quant a la gestió dels col·legis? Vos falta algo? Vos ha faltat ajuda? Vos ha faltat algun lloc on poder cridar, on poder informar-vos més? No sé, podeu fer una crítica constructiva per si tenim que veure-nos altra vegada en aquesta situació? A veure, començo jo, Víctor? Vale. Jo particularment sí que sé que la situació no ha sigut fàcil i té que ser molt complicada, molt nova i molt que no sabies per on fer. Vale? Jo me poso un poquet en el lloc del govern i suposo que és complicat, però sí que és de veres que jo m'he sentit un poquet abandonat. T'ha posat el govern en el lloc vostre? No, jo crec que no, perquè jo recorde que ens donaven una ordre a les 9 del matí i aquest mateix dia, a les 8 de la vesprada, era una altra ordre diferent. Jo comprenc que la situació ha sigut complicada i tal, però, clar, això ha dificultat el que te pogueres organitzar el millor possible. Era nou i ha estat així un poquet. Al principi, per a mi ha sigut caòtic. Per a mi, al principi, ha sigut molt, molt caòtic. Després ja, com que ja estaven en rodatge i ja ens hem encausat un poquet més, no? I ja dius, vale, doncs per aquí o per allà. Però al principi jo recordé el primer mes caòtic per a mi, total. I què vos ha faltat? Què exigiríeu si tornem altra volta a aquesta situació? A veure, jo del govern no esperava molt més perquè entenia que era una situació molt, molt complicada, molt difícil de gestionar i feren el que feren no anaven a contentar a tot el món perquè era impossible. Què caldria disposar de cara al futur per si ens tornem a trobar? Doncs realment faltaria més recursos i sobretot més recursos tecnològics, de plataformes per a utilitzar, formació del professorat, també de les famílies i de l'alumnat, perquè a voltes no simplement és que nosaltres sapiem com utilitzar aquests recursos, sinó que les famílies també han de tindre uns mínims coneixements per a poder fer ús. I això tot està, encara que ha millorat molt en aquest temps, perquè molt pront se va evidenciar que hi havia moltíssimes carències i que aquestes plataformes eren insuficients, de manera que van haver de limitar que en un primer moment potser els centres de primària no podien utilitzar aquests recursos perquè s'hi prioritzava l'ús per als alumnes d'ESO i batxillerat i altres coses així. Aleshores, ahir s'ha de millorar perquè nosaltres, jo abans te comentava, coses que hem anat utilitzant i, sense dir-ho, moltes d'aquestes coses que hem gastat estan fora de l'àmbit de coses autoritzades per conselleria. I, clar, ho hem fet en la millor voluntat per a donar la millor resposta, però clar, un poc trepitjant terreny poc sòlid, perquè podríem haver-nos vist, no sé, amonestats per la conselleria per fer ús de recursos que no ofereixen totes les garanties de seguretat que la conselleria vol per a centres docents públics. Claro, és que conselleria no garantitza que aquestes plataformes oficials puguen suportar... Per un costat volien que tinguérem el contacte directe i continu en les famílies i els alumnes i que puguem desenvolupar l'atenció domiciliària de l'educació, per altra banda, en els recursos de conselleria no podien fer-ho. Aleshores, què van fer? Doncs nadar per a salvar-nos. Claro. Com ha fet també, no sé si puc dir-ho, l'institut, per exemple, no van poder entrar en aules fins un mes després. Exacte. També van tenir que fer ús d'aquestes plataformes que estan fora de l'òrbita de conselleria, però és que no havia altre remei. Per això no ens han dit res tampoc, No, i que diguen, jo monto una plataforma en defensa. Bé, i l'avaluació?
ja ha passat tot i arriba el moment d'avaluar un treball que han fet els xiquets com bonament han pogut i les famílies com bonament els han ajudat. Perquè jo me poso també en el lloc de les famílies. La meva xica s'ha apoderat del meu correu electrònic, saps? Hay que pujar documentació, hay que, no sé, vist des d'aquest punt, com s'ha avaluat el treball que els xiquets bonament han fet? Perquè alguns han posat de la seva part, però altres perfectament no han dit, pues jo no treballo. Claro, pero en el nostre cas, en el teu cas de la teua xica que està en l'institut, és una cosa, però nosaltres en primària, ten en compte que nosaltres hem treballat molt més les famílies, perquè xiquets d'infantil, xiquets de primer, de segon, tenien que estar assessorats i guiats per les famílies perquè no són capaços de fer servir les tecnologies, ¿vale? Aleshores, aquesta avaluació jo crec que l'aprovat tenia que basar en les famílies des del punt de vista de primària i infantil. T'ho dic, perquè és un treball que en certa medida no es corresponia, perquè les famílies són pares i mares, no són mestres. Són mestres. I en moltes ocasions han fet de mestres, perquè les circumstàncies, no? Això dit una banda, que volia llançar jo esa pica per les famílies, per el treball de les famílies de primària i d'infantil. I després, pues, claro, realment l'avaluació ens ha vingut marcada. L'avaluació tenia que ser la mitja de la primera i la segona. Que no hi ha més, ¿vale? I després sí, pues, valorar el treball, pues sí que hem pujat un poquet la nota de valorar el treball dels que ho han fet. També és de veres que hi ha famílies que per lo que siga no han pogut o no han volgut, no sé, això ja depèn de cada persona, no? Però en general el nostre col·le la veritat és que molt bé, en aquest sentit. I alabant el treball de les famílies sobretot, no hauria sigut possible, sobretot els més xicotets. 5è i 6è poden funcionar més soles, ¿vale? Però hasta tercer, quart, no. Víctor, què tal en el Cervantes? Com ha anat tot? Pues, en línies generals, com està comentant Maria José, no? Les directrius que va donar Conselleria era que la nota final havia de basar-se bàsicament en la mitjana de la primera i la segona avaluació. Podíem modificar-la un poc en virtut del treball dels alumnes en la tercera i nosaltres ho hem tingut molt en compte, aquest treball, perquè han hagut alumnes que igual s'hi han treballat molt i bé, que jo, des que donava classes en 5è i 6è, i aquests xics ja tenen més autonomia. Hi havia xics que, a més, van evolucionar i van créixer en l'ús de les noves tecnologies, d'aquests recursos, van aprendre a utilitzar-los i de forma molt autònoma, que també és un valor que s'aprenga de tot això, no? I també molts d'ells, no tenint tan a prop els mestres, van desenvolupar també la competència d'aprendre a aprendre, perquè van de ser molt més autònoms i de buscar en internet, en llibres i en coses, les respostes d'aquests dubtes que tenien. Tot això. Anecdòticament també te diré que van haver papàs i mamàs que van treure bones notes. És que jo puc parlar des de la meva situació. Jo he tingut que fer un horari perquè jo he teletreballat i sols hi ha un ordinador en ma casa i la xica tenia que presentar treballs. I si al final la nota era la mitja de 2 avaluacions, pues podrien haver-se fet 2 mesos de vacances sense treballar. Vull dir que se podria fer, no se podria fer, això ja és el que ha estipulat el govern. La última pregunta. Setembre. Està ahí a la gira de l'esquina. Què farem en setembre? Bueno, Conselleria, de moment, el que contempla és un començament de curs en la presència de l'alumnat i aquesta presència està molt condicionada per les mesures de seguretat en virtut de preservar la salut d'alumnes, de mestres, de famílies. Aleshores, això condiciona molt l'organització del proper curs. Sí que acabem de rebre esta setmana passada unes propostes de Conselleria sobre l'organització possible, on se marcaven grups de convivència estable, els anomenats grups bombolla, que havien de tindre un màxim de 20 alumnes per aula i aquests grups només poden tindre relació amb l'alumnat dintre del grup. Això evita contagis? No.
però ajuda a la traçabilitat. És a dir, que si se produeix un contagi dins del grup, només cal aïllar aquest grup i la resta del col·legi podria continuar funcionant, cosa que no passaria si tinguérem un sistema obert, en relacions obertes, com sí que serà en els grups de distància, que seran 5 i 6è, i els centres poden optar en tercer i quart per agafar un model o l'altre, en virtut de les seues circumstàncies i necessitats. En tot això, començarà en setembre, veurem com evoluciona. Jo vull ser optimista i pensar que podrem mantindre dintre d'aquesta nova normalitat una certa normalitat dintre de l'escola i que puguem continuar els xiquets venint al col·legi. Funcionarà el servei de menjador amb moltes dificultats perquè en els grups de convivència estables, els grups bombolla, haurà d'haver un monitor per cada grup i això incrementarà la despesa moltíssim per a conselleria perquè va necessitar-se molt més personal. Maria José, se parla també de que hauran d'anar en mascareta, d'una entrada escalonada, tot això què? No, a veure, entrada escalonada sí, el que ha dit Víctor, que ho ha explicat genial, ahí falta afegir l'entrada escalonada per a no juntar-se perquè hay que evitar les aglomeracions. Lo de la mascareta no, perquè si mantenim les distàncies de seguretat en 5è i 6è, com ha dit Víctor, no fa falta mascareta, sí que tenim que gastar les mestres que entren a donar classe a aquests grups que no són estables, ¿vale? Entrada i eixida escalonada i els patis també escalonats, per a que els grups estables no tinguin grups estables en el pati també, no se junten en el pati, perquè si no, no tindria sentit. Però sí que hauran d'estar en mascareta dins de l'aula. Simplement l'hauran de gastar quan isquen els corredors per anar al bany o a les entrades, a les eixides. En aquests moments on potser no està assegurada el manteniment de la distància, sí que se l'hauran de posar. Però quan estiguin dintre de l'aula asseguts en el seu pupitre donant la classe, no serà necessari que estiguin tot el temps de la mascareta posada. Sí, també estan parlant de prendre la temperatura abans d'entrar al col·le, de la sombra... Això sembla que no va fer-se tampoc, Claro, és que és el que te dic, hasta que no esca la resolució definitiva, ahí està tot un poquet en l'aire, no? I jo he llegit també, no sé, que haurà d'habilitar-se altres espais com el gimnàs o inclús zones del pati per a convertir-les en classe? Sí. La biblioteca... Sí, perquè mira, com el grup bombolla són de 20 persones, si una classe té 25, aquestes 5 persones tenen que estar en l'altre grup o, no sé, Víctor, si tens notícies diferents. I els grups de 5è i 6è, com tenen que tindre la distància de metre i mig, si no té cap en una classe, tens que buscar una aula més gran en què pugui estar la classe sencera. Aleshores, el gimnàs o les estàncies més grans que tingues en el col·le, no? Per a garantir aquesta distància de seguretat. Si nosaltres, la distribució que hem hagut, nosaltres habitualment tenim en l'escola 19 grups i hem fet una previsió per al pròxim curs de 22 grups. És a dir, que hem de crear 3 grups més que ocupen 3 espais. Clar, haurem d'ocupar l'aula de música, es queden sense aula de música, que de totes maneres tampoc l'alumnat podia anar allí a donar classe. Hem d'ocupar la sala d'usos múltiples, l'antic saló d'actes, com a també espai de classe. Hem d'ocupar l'aula d'anglès per a fer un grup classe normal. Doncs això, ens toca reorganitzar-nos. I això sí, ens aproven la proposta que hem enviat a conselleria perquè encara podria ser que ens tocara fer més grups dels que nosaltres estem fent. Perquè al final ens van donar una instrucció de que de forma excepcional podia sobrepassar-se en els grups bombolla els 20 alumnes, però sempre i quan no haguera altres solucions o estiguera molt justificat. Nosaltres hem demanat aquesta excepcionalitat per a 3 grups, però encara hem d'aclarir amb la inspecció educativa si serà o no serà. No serà. Pues he mentido un poquet, encara me queda una pregunta. No és una pregunta, és que defenseu els vostres mestres davant opinions de famílies que sentiríeu, com per exemple
els mestres sí que estan de vacances, els mestres donen un link perquè els xics treballen i ja està, i els exercicis se corregeixen sols, els mestres pues, estan en sa casa, no? Com justifiquen als mestres els seus sous. Jo he sentit tot això. Vosaltres penseu, bueno, que pense que no, igual que jo, els mestres han guanyat el seu sou per 2, segur, a que sí? A veure, jo també he escoltat aquestes coses i això és normal, perquè ha sigut una situació complicada i moltes vegades el treball no se veu el que hi ha darrere. Però sí que és de veres que jo he tingut mestres pegats al mòbil, contestant clars dojo a les 11 de la nit, preparant activitats, un dissabte, un diumenge. Jo sé que molts dels meus mestres no han tingut vacances, entre cometes, de Setmana Santa perquè han estat preparant feina, perquè, clar, la situació nostra és, no estàvem preparats tecnològicament, no teníem molta idea i has tingut que formar-te sobre la marxa per a poder donar classe online, que no és fàcil. I sobretot ajustar-te, que li posi als xics, com ho posa, què faig, esto és molt, esto no és, esto és molt complicat. I en el nostre cas sí que és de veres que hem anat reajustant-nos el treball. I al principi era més desastre i poquet a poquet, al llarg del confinament, parlant en les famílies, doncs mira, aquí t'has passat, doncs mira, és que tenen molt, doncs anem a posar-li menys. Hem anat reajustant un poquet i tot això és un treball d'organització teua de dins que no se veu, perquè no se reflecteix, però és això, però ho hem fet. Ja t'he dit, si no l'hagueren fet, no haguera eixit com ha eixit, com van començar, perquè van començar de zero. Sí, realment. La meva percepció està en la línia de la que expressa Maria José, en general, perquè sempre poden haver excepcions, com en totes les professions, però en general la gent, el professorat, ha respost molt bé i, com diu Maria José, treballem sense horaris, responent consultes a qualsevol hora del dia. I fer la classe així a distància requereix molta més preparació i molt més temps de correcció que quan estàs dintre de l'aula en tot l'alumnat. Aleshores, hem treballat molt més. I no te dic res, perquè no vull personalitzar, però els equips directius ens ha tocat fer d'hores i de feina que no t'ho pots imaginar. A mi la meva dona me bonegava perquè me passa moltes hores al col·le. En casa encara m'havia de bonegar més perquè sempre estava embolicat en aquestes qüestions. Així que, però bueno, ho hem fet en bona voluntat perquè havia que tirar la mà, donar la mà perquè això isquera i bueno, ho hem fet i ho tornaríem a fer. Sí, però esta vegada jo crec que millor, perquè ja mos hem aviat dels errors que hem comès i jo crec que ho farien millor, perquè teniu en compte que... Tots hem après de la situació. Tots hem après per a marxes forçades. Molt bé. Voleu afegir alguna cosa més que no hem parlat? Pues jo només li demanaria a les famílies, com al professorat i a tot el món, suport, comprensió i ànim per al pròxim curs, perquè evidentment la situació és difícil. Aquesta situació l'han buscada. Les mesures que està prenent Conselleria en virtut de les directrius que li dona la Conselleria de Sanitat pedagògicament no són les millors, ho saben, però és que a vegades no queda altre remei que orientar les coses en aquesta direcció, perquè el principi bàsic que cal preservar és el de la salut i això fa relegar a un segon pla altres qüestions, potser pedagògiques, d'inclusió de l'alumnat, de moltes altres qüestions que ara ens toca considerar que sent importants són secundàries. I aleshores fa falta comprensió de les famílies de que no protesten de totes les coses que no estan de la millor manera possible perquè nosaltres som conscients i la Conselleria també, tot el món. I voldríem un sistema educatiu en altres condicions i donar millor resposta, però és molt condicionat. Jo, a lo que ha dit Víctor, estic totalment d'acord. Jo afegiria que en lloc de... que jo demano a les famílies comunicació, que mos pregunten, perquè moltes vegades parlen sense coneixement de per què fem o per què se fa. I a vegades explica aquestes coses i diu, doncs és que tens raó, és que... Jo afegiria això, comunicació, que mos pregunten, dubtes. Abans de dir, oye, per què no ho fet esto? Doncs mira, un poquet de comunicació, una poqueta més. Una poqueta més, si cap. Molt bé, doncs moltes gràcies als dos
per col·laborar en la teua ràdio, en aquest espai d'educació. Ens teniu per al que faci falta i espero veure-vos pronte. I bon estiu i bon començament de curs. Igualment, moltes gràcies, un plaer. Moltes gràcies. Adéu. Igualment. Adéu.